Fa 30 anys que es va iniciar entre les poblacions de Cardedeu, Cànoves i Samalús i les Franqueses del Vallès una concentració parcel·lària per poder fer la construcció de l'embassament de Vallfornès. Actualment, s'ha tornat a reobrir el projecte. El conseller Pelegrí va ser qui va presidir l'acte de lliurament de les escriptures de propietat juntament amb els alcaldes de Cànoves i Samalús, les Franqueses i l'alcaldessa de Cardedeu. També hi era Pere Clos, president de la comunitat de regants de Cànoves i Cardedeu, que va fer una explicació de la concentració parcel·lària. La concentració parcel·lària no era l'objectiu bàsic, encara que sí va aportar molts beneficis en els pobles afectats perquè es basa en dues parts importants. La primera, que es van fer tots els camins nous a càrrec de l'administració sense un cèntim de cost per cap de les administracions o dels ajuntaments, el 100% de la inversió en millores de camins, en millores de traçat, en millores de figura de les finques, alinear lindes, tot el que es va fer anava a càrrec de l'administració. I l'objectiu principal era que volíem fer un embassament i necessitàvem acollir-nos a una llei que ens donés les màximes avantatges econòmiques i que fes possible que aquest pràcticament 1.000 milions de pessetes que es va invertir entre l'embassament i la xarxa de rec i la regla de camins fos possible portar-ho a terme. Després d'escoltar l'alcalde de les Franqueses, l'alcalde de Cànoves i Samalús i l'alcaldessa de Cardedeu, es va fer l'entrega de les escriptures a les famílies de regants, començant pels més joves i després els més grans. L'acte va acabar amb unes paraules de Josep Maria Pelegrí. I quan des de l'administració pública es fa això, es fa un projecte d'aquestes envergadures, és perquè realment volem fer aquesta actitud, volem tenir aquesta actitud, volem fer aquesta feina, no?, de preservar el territori. Catalunya és una, em permetran, és una nació que té una vessant i una base agrícola molt important, molt important. I Catalunya ha crescut en tot el que és ara gràcies a l'agricultura que era i als valors de l'agricultura i la feina que van fer els pagesos durant moltes generacions, durant molts anys.